Hola, us parlo des del fons dels segles. Ja sabeu qui sóc. Sóc el Delta de l'Ebre, el vostre Delta. Sempre hi ha algú despistat que mai no ha sentit parlar de mi. De fet, per què m'haurien de conèixer? Sóc discret, tranquil, i no obstant, sóc aquí des de sempre, en comunió amb la mar, mirant-la cara a cara des de temps remots, tot i que no sempre tenim una relació senzilla. Jo sóc fang, sóc aigua, sóc natura i sóc humanitat. Estic fet de la gent que viu amb mi, de les persones que treballen amb mi, que porten el fang al cor i l'aigua barreja les venes, la palla de l'arròs a la pell i un cel immens i ple d'ocells a la mirada. I a l'esquena, un esperit de lluita que ha travessat tota la història amb un somriure a la cara. Jo ho dono tot a qui m'estima. I qui m'estima m'ho dona tot per mi. Som així. Els últims anys l'amor per mi s'ha fet gran, s'ha escampat d'una manera estranya, visita gent que no conec, però m'agrada. Surto a les revistes, a la tele, les meues postres de sol enlluernen les xarxes socials. Centenars de persones s'enamoren de mi, i jo d'elles. Ho dono tot i em prometen que mai no em deixaran, que sempre m'estimaran. Quan la mar m'envestix i em trenca trossos, ho tornen a dir. Mai no et deixarem, compta amb nosaltres. Però la mar és més constant que elles i amb el temps s'obliden del que han dit i les promeses cauen en l'oblit. Han sigut tantes les paraules buides que s'han portat el meu vent de dalt que últimament sento que la situació em passa factura. Noto que em comencen a faltar peces i acabo pensant que potser ja tinc una edat i que la vida ha canviat moltíssim. Giro la vista enrere i recordo aquells temps en què vosaltres i jo vam unir-nos per fer-nos grans. Va ser un començament dur que ara recordo amb els ulls plens de llàgrimes i d'agraïment per totes les persones que van guanyar-se el seu futur i de retruc el meu. Junts vam patir guerres, sequeres i riuades en les que vam perdre gent que estimàvem molt, homes i dones humils que treballaven amb les mans, amb les ungles i les dents, capaços de transmetre'ns allò més important, que l'esforç i el sacrifici fet són una llavor que germina el futur, que es rega amb l'exemple, amb la dignitat, amb el caràcter. El llegat d'estos homes i dones ha sigut un far que ha ajudat a superar tots els entrebancs generació rere generació. Ara, mentre us estic parlant, la situació és molt diferent. Em queden poques forces i recursos per seguir esta lluita tot sol. Noto com a poc em faig minut, com m'estic morint, com m'estan matant. Per això, abans que sigui tard, us vull deixar un missatge. Honreu els vostres avantpassats, aquelles persones amb nom i cognoms que hem de tenir tan presents perquè gràcies a elles avui som realment qui som. Aquella gent que va saber treballar les terres on avui recollim l'arròs, l'or del Delta. Aquells pescadors i mariscadores que van enfrontar-se al mar per a construir les muscleres i ostreres i totes les mans treballadores que van fer gran i enriquir el nostre territori. I junts, juntes, hem après a parlar, a entendre'ns. Molts dels qui viviu aquí també hi heu nascut. Heu après a caminar, a córrer, a anar en bicicleta i fins i tot a viure i a estimar. I és esta estima la que necessito ara, perquè no puc caminar sol. Lluitem junts perquè els vostres fills i filles gaudisquen dels meravellosos paisatges, de la flora i de la fauna, i de les extraordinàries postes de sol, de les nostres platges tèrboles a la vora dels nostres inacabables metres de platja, on junts hem pogut riure, hem pogut plorar i hem pogut també somiar. Per tot això, estic convençut que mai no caminaré sol. Per mi, per vosaltres, pels que ja no estan i pels que vindran. Lluitem junts fins al final i, si per alguna raó no surt bé, estic segur que no em deixareu a l'oblit. Perquè junts hem sigut, som i serem sempre imparables. Potser sóc fràgil, però de moment encara estic viu. I amb la vostra ajuda ho continuaré estant. Signat la veu del Delta.